La majoria de presos van arribar fins al final. El tamboret, una cria de micònid que parlava telepàticament amb Laura. En Crowther i l'Eric, que havien saquejat algunes armes Drow. En Ginger, un nom peculiar que s'ho prenia tot com un joc i que no podia ser millor company del Misp. En Roshi i en Rufus, impacients per sortir d'allà. La Topsy i en Turby, una parella de germans noms de les profunditats força reservats. En Búpido, que ja el coneixeu bé, i en Xuxar, un coautor pacifista que podia fer-los de guia per l'infrafoscor. Tots ells van evitar els monstres, van superar la guàrdia, van sobreviure a la caiguda i van córrer per salvar les seves vides. Així va ser, com... De veritat us penseu que serà tot tan fàcil? Il·lusos, ja cal que correu, perquè no penso aturar-me fins que sigueu capturats, torturats i esclavitzats de per vida. Ningú es burla d'Ilvara Misrin. Així va ser com van escapar de Belkinvelf. I ara, a dormir.